principi molt bones sensacions, perquè hem començat guanyant i competint-lo, i com ja ens acostuma a passar, la segona part hem baixat una mica, però bueno, crec que en general ha sigut bastant lluitat i que el resultat no mostra com ha anat. Ojalà ho sabéssim. Ens desconnectem una mica, ens costa arrencar i llavors ens remunten i ja els ànims baixen. No sé, hem de treballar en això.